Com obtindre el certificat digital pas a pas? El certificat digital és un document electrònic que identifica una persona, és a dir, és el mateix que el DNI o el passaport, però en format digital, i serveix per a fer els tràmits administratius per internet. És aconsellable obtindre aquest certificat perquè les administracions sol·liciten cada vegada més que determinats tràmits es realitzen en línia i no presencialment, i per això és imprescindible tindre el certificat digital. Passos a seguir. 1. Sol·licita cita prèvia a l'Ajuntament de Museros. Telefona al 96 144 1680 i indica que t'interessa obtindre el teu certificat digital. O envia un correu electrònic a firmadigital@museros.es i aporta les dades següents: nom complet, DNI, telèfon, domicili, població i correu electrònic. 2. Acudeix a l'Ajuntament de Museros el dia i l'hora indicats amb el teu DNI o amb el passaport original. La recollida del document és presencial i mai delegable en una altra persona. 3. Una vegada a l'Ajuntament, la persona que t'atenga et donarà un document en mà. A més, rebràs un correu electrònic de l'ACCB amb un enllaç al qual hauràs d'accedir des de casa. 4. Des del teu ordinador personal, accedeix a l'enllaç de l'ACCB i ompli la informació amb les dades que apareixen en el document que t'hagin entregat a l'Ajuntament de Museros. 5. Llig detingudament les pantalles que apareguen i segueix les indicacions. Més informació en el següent enllaç. 6. Una vegada incloses totes les dades, podràs descarregar el fitxer P12, que conté el teu certificat digital i les teues claus. És important guardar el fitxer P12 en un dispositiu segur. Així, en cas de tindre problemes amb l'ordinador, podràs instal·lar-lo de nou. 7. Per a finalitzar, hauràs d'instal·lar aquest fitxer P12 en el teu navegador web. Més informació en el següent enllaç. 8. Llest. El teu certificat digital ja està instal·lat en el teu navegador i d'ara en avant les mateixes administracions electròniques el detectaran quan sol·licites qualsevol tràmit. El certificat digital no sols es pot usar en la seu electrònica de Museros, sinó també en totes les administracions públiques, Hisenda, DGT, administracions locals, autonòmiques estatals, etc. 9. La validesa del certificat digital és de 3 anys. La primera vegada es genera des d'un ordinador i després ja es pot instal·lar en diferents dispositius com mòbils, tablets i altres ordinadors.